En el present videotutorial us anem a explicar com crear de manera ràpida, fàcil i senzilla presentacions adreçades als alumnes. En aquest cas farem servir una aplicació gratuïta que és el Flash Slideshow Maker. En primer lloc anirem a la pàgina del programa per fer-ne la descàrrega. L'adreça de la pàgina és flash.dvd-foto-slideshow.com. Un cop siguem a la portada, si baixem a la banda esquerra trobarem el botó de descàrregues. Com podeu comprovar, indica que l'aplicació és gratuïta. Un cop siguem a la pàgina de descàrregues, clicarem, gravarem el programa i en farem la seva instal·lació seguint de manera continuada a totes les preguntes. Un cop ja haguem instal·lat el programa, procedirem a la seva execució i ens apareixerà la seva primera pàgina, on ens plantejarà dues opcions: o crear un nou projecte o obrir-ne un d'existent per fer-ne modificacions. Aleshores crearem el nostre primer projecte. Ens apareix una finestra on està a l'espera que afegim les fotos de la nostra aplicació. En aquest cas indicarem afegir fotos. És interessant que aquestes fotos puguin estar ja una mica modificades a nivell de mida i a nivell de colors, perquè no siguin fotos molt grans que farien que l'aplicació també tingués una dimensió molt exagerada. Si ja hem separat les fotos dintre d'una carpeta, amb el control, és a dir, amb el control, en aquest cas A, les seleccionem totes de cop i les afegim totes de cop, fet que ens facilitarà la seva selecció. Un cop tenim les imatges ja plantejades, les podem ordenar cronològicament dins de la presentació. Tenim la primera, la segona, la tercera, la quarta, la cinquena, la sisena i la setena. Ja tenim les fotos ordenades. El següent pas serà, preparar cada imatge amb el text i els efectes que vulguem donar-li. Clicarem a sobre de la imatge i se'ns obrirà la imatge, com veurem, en tres pestanyes. La primera, que li podem canviar el nom, podríem dir presentació o portada, el títol d'aquesta imatge. Aquí podem escollir l'efecte concret que volem a la imatge, no sé, podríem l'efecte de transició, el temps d'aquesta transició i la durada en què mostrarà aquesta imatge. En la segona pestanya de text ens permet incloure un text. En aquest cas afegim un text i tenim comarca. Aquest text podem escollir el color, aquí en aquest cas posem un color blanc perquè ressalti. Podem escollir-ne també la mida, és a dir, que fer-ne més gran, i també el tipus de lletra, en cas que ens interessés canviar per una altra lletra. Nosaltres mateixos, en aquest cas, sembla que podríem deixar la guia. Clicarem a fora i aquesta pot donar un lloc preferent. La tercera pestanya ens permet incloure, com el nom indica, algunes imatges dintre, alguns petits dibuixos dintre de les nostres presentacions. També en tenim més per escollir de diferents àmbits. Bé, un cop ja hem acabat, tanquem i així ens aniríem fent successivament amb la resta d'imatges. Un cop ja tenim totes les fotos documentades, seguirem el procés. Cliquem següent i el que tenim és posar un títol, diríem comarca. Escollirem les mides que deixem les que hi ha, 640 x 480. Triarem el temps de la transició, de 2 segons, i el temps en què durarà cada imatge, que també és de 2 segons, això ho podríem modificar, i un color en el fons, en aquest. D'entre les diferents plantilles que tenim, n'escollirem una que ens sembli es pugui ajustar al contingut. Per exemple, escollirem aquesta
Bé, tenim aquí diversos tipus de decoració que podeu escollir, deixarem aquesta que hi ha, i el següent pas serà afegir música. Clicarem en afegir. És aconsellable que utilitzeu música que sigui que tingueu els drets. Aneu amb precaució. Doncs escollirem una música lliure i a continuació fem ja el següent pas. Ens planteja tres possibilitats: crear el que seria únicament un flash, crear una presentació amb DVD i l'altra que hi ha la publicació, crear la publicació en dintre d'un àlbum. Clicarem doncs la creació del flash, ens indica on ho volem guardar, important que ho tinguem en compte, i ja publiquem. Si existís ja el fitxer, sobreescriurem, el fitxer ja escrivim, i ens està realitzant ja la creació del fitxer. Un cop hem creat ja tenim el fitxer creat, doncs podem passar a clicar la seva visualització. L'aplicació us haurà gravat dos fitxers. En un, com podem veure aquí, en un tenim el fitxer flash exclusivament i en l'altre la pàgina web que ens facilita o que ens mostra aquest fitxer. Si ens posem a sobre, amb el botó de la dreta podem editar, obrirem amb el bloc de notes. Ja tenim aquí la pàgina que ens ha generat. Podem localitzar estrictament el codi que hauríem de fer servir si volem incloure la nostra presentació en qualsevol altra pàgina. Pot ser el nostre blog, pot ser Moodle, pot ser qualsevol altre espai web que faci servir codi HTML. Per exemple, ens podria interessar que aquesta finestra es veiés més petita. Aleshores, localitzaríem en aquest codi el lloc on hi ha les mides. Per exemple, en lloc de 640, podríem tenir una finestra més petitona de 320 per 240. Podríem canviar en aquí i també en aquest altre lloc canviaríem el 320, perdó, aquí aniria 2.